Tots. No ens aturarem i no ens aturaran. Avui, dia 2 de juny, avui fa 43 anys de la mort en combat del company fundador de Terra Lliure, company amic meu del meu escamot, Fèlix Goñi i Roure. Hem de fer un homenatge en els nostres periodes caiguts per la independència. Que no es pensin aquests feixistes, que som els que estem aquí, perquè aquí som només una representació, una petita representació de lo que és aquest país. Diumenge, dia 5 de juny, es farà un acte on tots els CDR i tots els grups de Catalunya sortirem al carrer. Un acte que pretén ser l'inici de recuperar els carrers. Companys, no ens aturaran, no ens aturarem. Avui fa 43 anys de la mort d'en Fèlix Goñi. No ha de ser en va la seva mort. Per tant, tots som al carrer. Tots som Fèlix Goñi. Tots hem de donar el millor de nosaltres per recuperar aquest país. Perquè no ens fotran l'idioma, perquè no ens fotran la llengua, perquè no ens fotran el país. I si el govern de Vichy pretén enviar-nos policia espanyola, perquè són una colla espanyols, aquests que venen a reprimir mestres a les portes de la conselleria, no ho tolerarem. Seguirem lluitant fins al final. Sempre, sempre els carrers seran nostres, mai del feixisme. Aduc si perdem la vida, no tenim res més a perdre. Ells els calés, nosaltres la vida. Però la donarem generosament, si us per la república i per al sol avui. Companys, visca la terra! Lliure! I no us faré cap poema, perquè us vaig dir que no us faria cap poema, fins que no reclam aquesta situació, perquè no és qüestió de poesia, sinó de lluita i de revolució i d'estar als carrers pendents de tot. Visca la terra! Lliure! I visca la llibertat! Lliure! Endavant! Lliure!